La flagel·lació. Segons la tradició oral, un grup d'amics van aportar unes monedes d'or per adquirir el grup escultòric de la flagel·lació a l'escultor Antonio Ruidavest. El seu primer president va ser Alonso Morales Hurtado, en aquella època alcalde de Crevillent. La confraria és coneguda popularment com el Pas de la Columna, en referència a la columna on està subjecta la imatge de Jesús. Realitzades per l'escultor Antonio Ruidavest Lledó el 1869. L'escena representa el moment en què Jesús és assotat per 3 saions. Jesús es troba emmanillat en una columna hexagonal. Els braços els té encreuats, lligats però sense arribar a estar recolzats sobre la columna. El pas s'estructura de forma quadrangular, tenint com a eix central la imatge de Jesús lligat a la columna, envoltat de les imatges dels saions, distribuïdes 2 darrere i una davant en senyal burlesca cap a Jesús. De nou destaca la contraposició tan habitual en la imagineria de l'escultor Ruidavest, mentre la imatge de Jesús es representa amb total bellesa i serenitat, malgrat el dolor rebut per els assots, de rostre blanc i lluminós, expressió dolça i mirada piadosa, mostrant fins i tot resignació davant la situació viscuda, contrastant amb la imatge dels 3 saions representades amb total lletjor i maldat, de durs gestos i fosques pells, la qual cosa provoca que regruïx encara més la bella imatge de Crist. Destacar el magnífic tro tallat pels germans Rafael i Fulgencio Blanco, artistes torrevegenses que representen la passió de Crist a través de diferents relleus.